tots facin ser un gallina, sense gens de coratge. Dorothy, el lleó covard, espantaocells sense cervell i l'home de llauna sense cor han vingut a la nova cultura de Valldoreix. Les seves aventures per trobar el màgic d'Oz han entretingut a grans i petits que han omplert la nau cultural per gaudir d'aquest espectacle de titelles de la companyia de titelles Sebastià Vergés. No us preocupi, ara hi posaran una mica d'oli. Mira, ja tinc aquí! Aquí a les cames! Les cames! Els peus! Els peus! Aquí els braços! Els braços! Les mans! Les mans, sí, sí! A la boca! A la boca! Feia tant de temps que estava d'aquesta manera. Com un cap passaria, per idees, tindria, si jo tingués cervell.